dejan de caer. Los dulces se están perdiendo, está volviendo a llover. Regalos amontonados, Hansel y Gretel están llorando. Las hadas buenas ya se han marchado. La pequeña bailarina por ti ha vuelto a preguntar. Sentados los dos al fuego, cuentan cosas de su capitán. Te echamos todos de menos, no han vuelto a dar cuerda a la caja musical. Qué tristes parecen las burbujas del champán. Señales de vida, yo ya empiezo a envejecer. ¿Te acuerdas de esa casita? Pues ahora han construido un hotel. Regalos amontonados, Hansel y Gretel están llorando. Las hadas buenas ya se han marchado. Doncs comencem aquí una altra aventura. Sí, dels expedicionaris, estem pillats ja. El David Millán ens ha portat, no sense haver hagut d'esperar alguns quants components d'aquesta marxa, però sense més ni menys, comencem a caminar. Això és... Aquesta és una mica la... Pots gravar sencer aquest, una hora de vídeo. Farem, com sempre, intentarem fer entrevistes al gruix de l'expedició. Ens vexaran alguns, d'altres participaran molt activament. El món del vídeo no és gens senzill. Doncs bé, hem fet una paradeta tècnica en el camí. I segueixen les bromes i la xerinola entre nosaltres. El grup segueix unit, està unit. I de moment no hi ha dissensions ni enfados. Com que anem en fila índia, tampoc no és fàcil enfadar-se entre nosaltres. Anem a veure. Ha vingut la Pompi. Que burro! No sóc jo, Ha vingut l'Òscar, també. David, tu no saps el mal que fan aquests comentaris després. Ha vingut el Xavi. Fiquem coses i no s'entera, perquè ja està una mica gran. M'esteu tirant coses. Seguim caminant. Petonet, adéu. Petonet, guapa. No em veiés i mantindria aquesta vida, però és que es moren abans. I rarament hi ha algun que sobrevisqui. Ho deixo a l'aire. Filosofia a la muntanya. Anem nosaltres tres bastant enrere, perquè la joventut, és a dir, Marta, Gil, Pompeia i David, no sé què els hi passa, que estan tirant com si els hi anés la vida. O tenen gana, o tenen ganes al lavabo. Potser nosaltres parem i mirem cosetes. Aquesta és la vista que tenim maquíssim de moment al paisatge. Vinga, fins ara! Aquest és el recorregut que estem seguint. Que ens du per aquests bonics paratges de la no menys encara bonica muntanya serralada de Collserola. Un lloc magnífic.
Marta Gil, això no és res per una muntanyenca experta com tu. Un passeig, un passeget de no res. Passeget de no res. Molt bé, Aquesta és la meva mà, diable. Pompeia, com està el tema? Millor amb bé. texans, potser, i està bé, no, amb aquests pantalonets que has portat? Sí, però ara m'han criticat les bambes, però bueno. El Xavi? No, veritat. El Xavi també? No, el Xerpa. El Xerpa de les bambes? No pares de rebre, però d'arreu. Però bueno, després ja també donaré jo. Aquí. Estic sentint, Pompeia? David, molt interessant aquest camí. T'agrada? Molt. Tinc moltes rutes per fer. Moltíssimes gràcies. I ens hem trobat un cotxe abandonat, per aquí no... Marca i model. 600. 600, Òscar? Confirmo, sí, sí. Confirmes 600? Confirmem 600, Xavi? 600. Bueno, com a mínim en el primer vídeo no m'han enviat a la merda. I això ja és un detall. Estem en mans del David, qui ho anava a dir. I seguirem caminant els meus amics. Anem a fer una foto. Jo no vull pujar. A veure, Aquí, a la cama dreta? Aquí. Sí. hem trobat un arbre i ens ha fet il·lusió pujar, i el David, que és aquest noi, Jo faré foto. ens farà una foto, veus? Espera, tio, que no vull Sí, pujar. home, sí, està tot filmat. Clar que no sé què esperar. Home, doncs que pugi el de davant, m'espero. Muévelo, muévelo. Filmant, Hi ha un forat, hi ha un forat. Hòstia, no para de filmar. Davant de Mira el tot. sobaco, mira el sobaco. Una cosa negra, no es veu. Patata. Patata. Lluís, patata contraria, Lluís. Vols fer-te una, David, aquí dalt? Doncs donem per conclosa la nostra caminada. Ha sigut, la veritat és que molt interessantíssima. Curta, ha estat una horeta, encara no, potser. Ja estem esperant el Xenco que ens vingui a buscar per anar a prendre una cervesa merescuda, perquè estem suadets. I també per dinar, aquelles morcillites, aquells xoricets i aquestes cosetes que fem nosaltres. Anem a veure si els components de la marxa tenen alguna cosa a dir. De moment no m'han insultat. A veure. Molt bé, David, ha estat molt interessant la caminada. Sí, me la suos. Sí? I en tens més de preparades. Tinc moltes més preparades, o sigui que prepareu-se i molt. Perquè surt una moto i no queda super poc rural. El comentari també. Torno a dir. No, sí, no. Tinc moltes preparades. No me les acabareu pas. I ja està, ja estem aquí, hem acabat. Pompeia, jugarem al pàdel. Aquesta noia és la Pompeia. No me l'haig d'anar a parar. Al pàdel m'hauràs de tornar la raqueta. Si és en bicicleta, m'heu de dir temps, Per què? Ja prescrit, no? Perquè me l'haig de Prescrit, reparar. clar, tio. A més la vaig trencar. No, o anem a algun lloc i en lloguem. Home, jo l'haig de baixar l'escala. Home, jo sí tinc perquè l'haig de jugar. Acabada la marxa ja estem situats aquí. S'han incorporat Xenco, Patricia i Sandra. I bueno, pues estem aquí participant una miqueta del sentit popular. Tampoc a les patates amb aioli, que estan de muerte. Parra, Martí, Mariona. De muerte. Vols dir alguna cosa? Vols dir alguna cosa a la càmera? Tengo, pásale una patata a la Pompeia. Està morint. Tu vols dir alguna cosa a la càmera, tu? Vols dir alguna cosa a la càmera? A YouTube vas? I pues passar-ho bé amb les amistats. Anem a dinar. Adéu.